La programació teatral del Centre d'Arts Escèniques de Terrassa per al primer semestre de 2014 comptarà amb 13 espectacles, dos d'ells estrena absoluta. Cabaret Petrificat, d'Escarlata Circus, i Els Eufòrics, de Marc Artigau i Pep Pla. Una vegada més es combinarà varietat i qualitat en les obres escollides, d'entre les que destaquen grans èxits de la cartellera barcelonina i quatre produccions pròpies, i és que Terrassa manté l'únic centre de producció teatral descentralitzat. I aquest detall, precisament, és el que ens permet realment tancar el cicle. Primer, l'aposta per la producció, per una sòlida indústria cultural, després la priorització de la producció pròpia al damunt de l'escenari per després introduir-la en el circuit nacional. Així, el principal es podran veure a Barcelona amb Míriam Iscle i Emma Vilarassau, un aire de família amb Francesc Orella i Ramon Madaula, i també Per un sí o per un no, amb Lluís Soler i Xavier Boada. Al Teatre Alegria hi haurà propostes més atrevides i innovadores, com Cede un lugar, d'Ivan Morales, La banqueta, de Paco Mir, el monòleg de Toni Gomila, Acurà, i la faula sobre la civilització, Catàstrofe. També hi haurà espai per l'humor amb El pensador, de Barra Lliure, a la Sala Maria Plans, un homenatge a Feliu Formós a l'Alegria, una nova versió de l'Elixir, de Rosa Boladeres, i una proposta multicultural i pionera amb Endevina qui ve a sopar. Tot això amb el bon precedent d'ocupació de les sales terrassenques durant el 2013. El 90% d'ocupació, mentre hi ha molts teatres de Barcelona i de Madrid que han baixat un 34%, mantenir-se en aquest 90% és important. I crec que això aquí s'ha de felicitar el públic de Terrassa. D'altra banda, de gener a març continuarà la programació familiar organitzada per la xarxa al Teatre Principal. Aquest dimecres la carretera de Rubí recuperarà el pas de vehicles i de les línies d'autobús després de 9 mesos d'obres per la reurbanització del tram entre el carrer Baldric i la carretera de Montcada. Les línies 9 i 10 d'autobús recuperen el seu itinerari habitual. La línia 10 recupera el pas per la carretera de Rubí des del carrer Baldric en sentit ascendent i fins a la Cruïlla amb els carrers Topeta i la carretera de Montcada. La línia 9 també puja per la nova carretera però gira en sentit oest pel carrer Navas de Tolosa. La principal novetat de la nova urbanització és el canvi de sentit dels carrers Prim, ara en sentit est, Vallparadís, en sentit descendent, i Escuder, ara d'accés a la carretera de Rubí. Des del passat mes d'abril, la carretera de Rubí ha estat tancada al trànsit per reconvertir uns 600 metres de via en un passeig integrat a la ciutat, accessible, segur i espaiós. Per aconseguir-ho, s'ha disminuït l'amplada de la calçada fins a un únic sentit per la circulació, amb 30 noves places d'aparcament en una banda i un carril bici de doble sentit. També s'han separat les aigües fluvials de les residuals i s'han renovat les instal·lacions d'aigua, electricitat, telefonia, enllumenat públic i fibra òptica. També s'han posat 3 bateries de contenidors soterrats, 9 mobiliari urbà i renovació de l'arbrat. Les obres han costat 1,2 milions d'euros. El campus terrassenc de la Politècnica creix per sobre de tots els altres d'aquesta universitat. Totes les xifres així ho indiquen: número d'estudiants, de titulacions, en recerca, en facturació. És un campus emergent que necessita més suport que altres que ja han arribat a un cert grau d'estancament. Així ho creu Xavier Canyabate, recentment reescollit director de l'Escola d'Enginyeria de Terrassa, que espera que el nou rector de la Politècnica, Enric Fossas, tingui la sensibilitat i la voluntat de promocionar el campus terrassenc. I per això necessitem que se'ns doni suport, que es doni suport pel bé del campus de Terrassa i pel bé de la pròpia universitat. El nivell actual, segons el reelegit director, és dels millors de la història recent del centre. Hem de ser conscients que hem d'oferir gran qualitat de servei als nostres estudiants, oferir moltes possibilitats a tot el personal que treballa amb nosaltres, tant PDI com PAS, és a dir, que tinguin oportunitats de desenvolupar-se personalment i acadèmicament i professionalment aquí. I hem d'intentar tenir una gran interacció amb tot el nostre entorn. Per continuar millorant la qualitat, cal potenciar el vincle entre la universitat i les empreses i també els contactes amb altres entitats, escoles, institucions i administracions. La recerca i la transferència de tecnologies beneficia totes les parts. Fallen les fonts de finançament tradicionals i cal explorar altres vies. Malgrat tot, Canyabate creu que les persones són sempre més importants que el pressupost. Einstein mateix, quan va fer les seves famoses teories de la realitat de l'efecte fotoelèctric, la va fer treballant en una oficina de correus. O sigui, no va necessitar un gran pressupost.
Altres dades que indiquen el bon moment del campus terrassenc: el Centre de Recerca i Innovació Gaia s'ha ampliat dues vegades des del 2008. L'any passat va facturar 10 milions d'euros, una xifra rècord. La Unió General de Treballadors exigeix al govern espanyol que canviï urgentment de polítiques i que no castigui més a les classes treballadores. La UGT del Vallès Occidental ha celebrat aquest dimarts al Parc Taulí de Sabadell una assemblea comarcal en presència del secretari general Josep Maria Álvarez. L'assemblea arriba el dia abans de la manifestació a Sabadell per reivindicar solucions laborals per l'economia de la comarca davant casos com els d'Alstom i Panrico. La secció sindical de la UGT al Vallès Occidental prepara també una tanda de mobilitzacions per la primera setmana de febrer. La reforma laboral, la reforma de les pensions i les possibles restriccions al dret a vaga són tres exemples que el sindicat posa sobre l'actitud del govern espanyol contra els drets dels treballadors. Davant d'això, no descarta la convocatòria d'una nova vaga general pel 2014. Una bona part de la situació d'atur que tenim al nostre país és conseqüència d'aquesta reforma laboral. I per si fos poc, doncs, tenim davant un govern que no pensa en com solventar els problemes socials, no pensa en com donar sortida a la manca d'ocupació o a la manca de les persones en relació als serveis educatius, de salut, de polítiques socials, sinó bàsicament el que està pensant és en l'ordre públic. Josep Maria Álvarez celebra que ja hi hagi data i pregunta per la consulta i que els ciutadans puguin expressar democràticament com volen que sigui el seu país. Ara bé, deixa clar que la UGT no tindrà un pronunciament oficial sobre el sentit del vot i deixarà l'elecció a criteri individual de cada afiliat. Les negociacions d'última hora no han fructificat i finalment la reforma local del govern central no incorporarà la garantia que no s'aplicarà a Catalunya. Com era d'esperar, l'avantprojecte ha passat avui el seu tràmit al Senat. El Partit Popular, impulsor de la llei, ha comptat amb els únics suports del PNB, que ha aconseguit que la norma no s'apliqui al País Basc, i d'Unió del Poble Navarrès. No ha estat possible, però, l'acord en Convergència i Unió, de manera que el text aprovat avui no preveu respecte a les competències de la Generalitat. Cuando alguien no entiende por qué se están haciendo las cosas que se están haciendo en Cataluña, esta es una explicación clarísima, clarísima de querer dejar al margen las instituciones de Cataluña, de querer dejar al margen el Parlament de Cataluña y de no respetar un estatuto como es el Estatuto de Cataluña. Els populars, en canvi, sí que han admès altres esmenes i han reconegut els casos singulars de l'Aragó, les Canàries i Navarra. El text tornarà ara al Congrés dels Diputats, on dijous s'aprovarà de forma definitiva. L'oposició considera que la llei és un atac contra la democràcia i l'autonomia municipal, ja que treu competències als ajuntaments per donar-les a les diputacions i governs autonòmics. El Gremi de Fabricants de Sabadell fa un pas més en la defensa del sector industrial. La històrica institució, fundada fa 454 anys, ja va decidir fa una dècada obrir-se més enllà del seu àmbit d'actuació, un sector tèxtil en plena davallada, i potenciar la indústria en general. Aquesta voluntat ja es va fer visible l'any passat i ara fa un pas més dotant-se d'un conseller assessor que supervisi les actuacions de la Fundació. El conseller assessor està format per 6 persones de reconegut prestigi en diversos camps professionals. Entre elles, el doctor en Economia Guillem López Casas Noves, l'exconseller Lluís Recoder i l'exdirector de la Corporació Catalana de Ràdio i Televisió, Miquel Puig. També el secretari general del Cercle d'Economia i els presidents de l'Institut d'Economia de Barcelona i de la Mútua Intercomarcal. Nosaltres estàvem focalitzats només en el tèxtil. Aleshores, des de partir del 2012, la Fundació va creure oportú obrir el ventall i dedicar-nos a la indústria, a potenciar la indústria en general. Per això creiem que és importantíssim tenir un consell assessor obert a diferents sectors, ja que nosaltres pensem que l'economia, al globalitzar-se, doncs, val molt més poder treballar en tots els àmbits de l'economia. La Fundació del Gremi de Fabricants de Sabadell deixa clar que no és cap patronal i que no vol competir amb cap altra institució. El seu objectiu, diuen, és defensar la indústria com a sector i no tant les seves empreses. Aquesta fundació reivindica les formacions en enginyeries per tirar endavant el sector industrial davant l'auge creixent de les escoles de negocis.
Quim Paüls s'ha convertit en el nou seleccionador espanyol masculí d'hoquei patins. Així ho ha fet oficial aquest dimarts la Federació Espanyola de Patinatge. Aquest era l'únic càrrec que li faltava ocupar al tècnic agarenc en la seva dilatada trajectòria i amb el repte de substituir tota una institució en la banqueta de la selecció espanyola, Carlos Feriche, que va anunciar el seu comiat el passat dimecres. Amb Feriche, Espanya ha guanyat 5 campionats del món consecutius i 4 europeus seguits i no ha perdut cap partit des que va accedir al càrrec el 2005. El palmarès de Quim Paüls no es queda enrere. A més dels seus èxits com a jugador, com a entrenador i director tècnic del Futbol Club Barcelona, ha sumat 4 hoqueis lligues, 2 lligues a Europa, 2 copes intercontinental, 2 de continentals, 2 del rei i una copa de la Cers, entre altres títols. Des de 2011 era el responsable de promoció de la Federació Espanyola i seleccionador nacional sub-20. Precisament, amb el combinat júnior ha aconseguit 2 subcampionats, un d'Europa i un altre de Mundial. Paüls, que també desenvoluparà el càrrec de director tècnic de la federació, haurà de configurar la resta de l'organigrama de la federació. Uns canvis que podrien repercutir en l'entrenador de l'equip femení de l'Esfèric, Guillem Pérez, segon del Terrassenc a la banqueta de la selecció espanyola sub-20. Molt bé, perfecte, vineu-me cap aquí. El Sant Cristòbal continua sense trobar la fórmula de sumar els punts necessaris que el treguin del pou de la classificació. Aquest diumenge els parroquials van sumar l'onzena derrota de la temporada i davant d'un rival directe en la lluita per la permanència, el Farners, que es va imposar per 1-4. El conjunt de Paco Maestre va oferir de nou una pobra imatge, tot i que el partit va començar de la millor manera possible. Al quart d'hora, Néstor va finalitzar un bon contraatac del seu equip per col·locar l'1-0 al marcador. La lesió d'Arjona, 10 minuts més tard, va ser un seriós contratemps per als terrassencs que a partir d'aquell moment van perdre el control de la pilota. El Farners es va començar a apropar perillosament a la porteria de Francis fins que en el minut 38 va equilibrar el partit. Guitar, autor d'un hat-trick, va fer el seu primer gol en un gran xut des de la frontal de l'àrea i 2 minuts abans del descans, Sola faria l'1-2 pels visitants. En el segon temps no va haver-hi cap reacció del Sant Cristòbal, que va encaixar 2 gols més, obra de Guitar, el primer en el minut 65. Posteriorment va arribar l'expulsió d'Arnau, que encara va ensorrar qualsevol opció dels agarencs. El davanter del Farners completaria la seva gran actuació amb el quart gol en el minut 79. Con el 1-0 el teníamos bien dominado, aunque te empate tenemos que seguir trabajando porque la cosa iba bien y la situación estaba bien. Pero nada, no ha llegado el segundo y ahí el equipo ya ha bajado los brazos, ha hundido y es un problema que tenemos psicológico. Estamos en una situación, pues no es alarmante, ¿no? Pero bueno, quedan muchos puntos, ¿no?, por disputar. A 6 punts de la salvació, el proper diumenge el Sant Cristòbal torna a jugar a casa. El Granollers serà l'últim rival de 2013. Èxit de participació en el 5è duatló i cursa de muntanya Ciutat de Terrassa que va organitzar el passat diumenge la secció de triatló del Club Natació Terrassa. Entre les dues modalitats, la xifra total d'inscrits va ser de 805. Al matí va arrencar amb la disputa de la cursa de muntanya on els participants havien de recórrer 10 quilòmetres. El circuit portava els corredors fins al cim de les Roques Blanques per baixar posteriorment per Corriols fins a la meta ubicada al barri de Can Roca. En l'apartat masculí, l'atleta júnior del natació Cicles Morenito, Jan Margarit, va imposar un fort ritme des del principi que li va permetre escapar-se en solitari. Margarit va passar per meta amb un temps de 38 minuts i 37 segons, seguit de Daniel Cafalla i Àlex Castells, tots dos sota el paraigües de la Federació d'Entitats Excursionistes de Catalunya, que van ser segon i tercer respectivament. Carme Ballesteros va ser la guanyadora de la prova femenina. L'agarenca va fer un temps de 48 minuts i 23 segons. Van completar el podi Caral Riba, del triatló Terrassa Esports Cicles Trujillo, i Ada Carrasco, de la FEC. El duatló de muntanya va esdevenir un gran èxit de participació, ja que amb els seus 400 participants el converteixen en la prova més massiva d'aquesta especialitat arreu de l'Estat per segon any consecutiu. Ismael Ventura, del Montornès, va ser molt superior als seus rivals, aconseguint el triomf amb un temps d'1 hora, 21 minuts i 5 segons. Albert Soleil, del TVX Club Triatló, i Xavier Madrona, del Lluçanès, van ser segon i tercer. Mercè Tossell, del Reus Ploms, va vèncer la prova per segon any consecutiu amb 1 hora, 44 minuts i 30 segons. Teresa Pons, del Distance La Salle, i Núria Lauco, del Granollers, la van acompanyar en el podi. Entre totes dues curses es van recollir 403 euros per la marató de TV3.